Bona nit. Tanquen escoles, instituts i universitats de tot Catalunya pel coronavirus. A partir de demà, 1.800.000 alumnes no tindran classes com a mínim durant 14 dies. Ho ha anunciat el govern com a mesura de... Ho ha anunciat el govern com a mesura... 14 dies. Bon dia cel, bon dia ocells, bon dia rínxols dels teus cabells, bon dia pluja, bon dia cada raig que el sol dibuixa, bon dia a tots els arbres i les fulles, bon dia des del llit mentre et despulles. L'últim clar de lluna resisteix a la ciutat, l'endemà és un món nou, ja ha començat. Bon dia vida, bon dia